Vale. Això és un equip de protecció oficial. El que hem de fer primer de tot amb un equip de protecció oficial que ens donin és llegir les instruccions, que poques o moltes n'hi han. L'obrim i primer de tot això són... primer cal dir que això són uns taps de les orelles. És a dir, podríem dir que la zona que protegeix és les orelles. Val? És de categoria 1, perquè no està ni homologant ni res, no necessita cap control molt d'això, i s'utilitza posant a cada orella. Té aquest fil per després poder-ho treure. Podem aconsellar-ho per ambients molt sorollosos o que tenen sorolls estridents. Ja està.